seves peces en conseqüència, doncs és un artista meticulós, un artista que treballa amb una precisió de cirurgià les seves peces. És bastant evident i queda bastant clar dos maneres de treballar. Per la banda, aquestes que heu vist aquí a l'interior són aquestes més orgàniques i que es veu més aquest sentit de la forma, que no és que la forma et domini a tu, sinó que intentes tu a través de la forma intentar expressar. Les de la banda que heu vist a l'entrada, tant d'esquerra com de dreta, allà és un concepte que precisament potser primer preval la idea i el concepte, aquelles molt sovint tenen croquis previs de veure com ho faràs i llavors buscar els materials i la manera de treballar per arribar al mateix objectiu.